Joc Brut és una novel·la policíaca publicada el 1965, durant el franquisme, per Manuel de Pedrolo, composta per 201 pàgines dividides en 4 capítols, el projecte, els fets, la recerca i les explicacions. En aquesta obra trobem per una part en Xavier, un jove que prové d'una família pobra i humil. Malgrat tot, és una persona que es deixa influenciar pels altres, és a dir, és bastant confiat i a més no sap controlar els seus sentiments amorosos. Això li provocarà una gran obsessió cap a la Juna, un desig impossible que li portarà la desesperació. Per una altra banda, trobem a la Juna, una noia que fa servir la seva bellesa i la seva manya per a manipular la gent i per aconseguir-ho tot. Ella està casada amb un home que ja ha perdut interès en ell i es vol desfer d'ell d'una manera egoista. Per a portar a terme el seu objectiu, buscarà el primer noi que perdi el temps per ella. Llavors, tot comença en una parada d'autobús a Barcelona, on la Juna i el Xavier es troben per primera vegada, on el Xavier s'enamora a primera vista. Ell la segueix i intenta tenir algun contacte amb la Juna. A priori queden per veure's un dia a la setmana al mateix lloc fins que acaben veient-se cada dia. En Xavier, decidit, li proposarà matrimoni i ella respondrà amb un no rotund. No obstant, més endavant canviarà de pensament i li dirà que sí, cosa que en Xavier te li accelerarà el desig constant que té. Deixen anar a viure junts, però la Juna veu que tindran una vida inestable i que haurien de buscar un lloc millor per viure. La Juna sap que en Xavier no té suficients diners, per això li proposarà que mati al seu oncle per cobrar l'herència. No obstant, al principi no ho veurà clar en Xavier, però replantejarà la seva situació econòmica per a un futur millor i decidir-se finalment a cometre el crim. La Juna li diu que quan el mati que s'esperi mig any i seguidament es trobaran al cinema. En Xavier, desesperat, ja no distingeix el que és moral del que no ho és, ni si és amor de debò o un joc brut per aconseguir el que ella vol. En un moment, la Juna no es presenta i en Xavier embogirà tant que arribarà a la desesperació per trobar-la. Anirà per tot arreu preguntant per ella, fins que descobreix que té una mani i seguirà el rastre d'aquest per arribar a ella. Tot seguit, en Xavier localitzarà la casa de la mar. Què podria passar? Entrar i explicar-li tot seria una bona opció. Per saber el que passarà més endavant, llegiu i us vinareu per vosaltres mateixos.